A punt de començar la setmana fallera, des de l'Ajuntament s'ha emès un ban per facilitar la compatibilitat entre els actes fallers i la resta de la ciutadania. S'ha fet un xicotet bando, en una xicoteta un refrescament de les normes, un poquet i de més, un cridament a la gent perquè tinga civisme, que disfruten de les falles, que gaudisquen de la festa, però també que tinguin un poquet de coneixement, de fer la festa, que sigui una festa segura. Des de la regidoria de Policia i Seguretat Ciutadana s'ha fet una crida al civisme per aconseguir unes falles segures per a tots i totes.